Pneumàtic Soler. Reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida, canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes, situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. L'alcalde de Martorell, Xavier Fonollosa, ha estat l'encarregat d'explicar a una quarantena de veïns la remodelació del Passeig Catalunya. El que fem és una remodelació integral de tot el passeig que bàsicament té tres millores importants. Una és que eliminem totes les barreres arquitectòniques, totes. La segona és que generem una rambla, més que una rambla, un passeig de 7 metres d'amplada des de la plaça de les Cultures fins a la Rosa dels Vents per la banda Camí Fondo. Després millorem molt més els passos transversals entre Camí Fondo i Buenos Aires, tenint en compte que eliminem aquestes barreres arquitectòniques. I acabem el passeig, allà on avui hi ha un forat, doncs aquest forat el que farem és tapar-lo i construir una plaça. Amb una inversió de... I el cost de l'obra està al voltant del 1.000.000 d'euros, del qual hem aconseguit una subvenció del Consell Comarcal de 400 i escaig 1.000 euros, per tant tenim un 40% garantit de subvenció externa i estem mirant d'aconseguir un 30% més de la Diputació de Barcelona. Els veïns que han assistit a la reunió de la presentació del projecte de remodelació, convocats pel consistori, han pogut mostrar els seus dubtes o bé aportar idees. Entre els comentaris, la preocupació per l'arbrat de la zona... I l'arbrat, ja els hem explicat, creixem amb arbrat. L'aparcament o els sorolls? L'aparcament, ja els he dit, no toquem absolutament cap plaça d'aparcament perquè és una obra interior, no toquem places d'aparcament. Els sorolls que pot generar si posem bancs en aquest passeig pels veïns. Això els he dit que no podem no posar bancs en un passeig, el que passa és que hem de controlar que segons quines hores no hi hagi sorolls. Com diem, una obra que està previst que finalitzi el proper desembre d'enguany. I el que fem és generem un passeig per tot el barri del Camí Fondo. Jo crec que la millora, sobretot per tothom, però per la gent que viu al Camí Fondo, carrer Abrera, carrer Begues, tots aquests carrers notaran una millora importantíssima. Una remodelació del Passeig Catalunya que arriba 3 dècades després de l'anterior.